Gaudí va crear a la Casa Vicens un racó per aturar-se, respirar i gaudir del sol. La tribuna. La llum solar era un element fonamental per l'arquitecte en la manera d'entendre l'espai habitable, i això es veu reflectit en els porticons basculants i en els esgrafiats situats sobre la tribuna. I va fer escriure frases populars sobre la llum i el foc, com «Sol solet, vine'm a veure'r» o «Oh, l'ombra d'estiu», un detall decoratiu i alhora un diàleg entre la casa i el moviment del sol. Aquest espai es va transformar amb l'ampliació que el segon propietari, Antoni Jover, va fer als anys 20. Es va tancar amb vidres i es va omplir amb mobles refinats que reflectien el seu estatus. La tribuna connecta el menjador amb el jardí. Al sostre, Gaudí va fer pintar un cel ple de fulles de margalló, creant un efecte visual que fa que, en mirar cap amunt, encara sembli que siguis a l'exterior. La tribuna de la Casa Vicens ens convida a veure el món tal com el veia Gaudí, amb la llum del sol com a element essencial de l'arquitectura.